perquè ara tinc 16 anys i estic fent batxillerat i també estic fent piano d'extraescolar. Aleshores vaig començar els IGACs a primària fent extraescolar de teatre perquè els meus pares, segons ells se'm veia que necessitava fer teatre, era molt teatrero, llavors em van apuntar a l'extraescolar de teatre i em va agradar molt i vaig estar uns quants anys i després he fet més coses a els IGACs. Vam començar a l'extraescolar, també vaig fer algun casal d'estiu. A mi m'agradava molt perquè m'agradava molt, era molt guai, era una oportunitat que tenia jo també d'expressar-me. És com una necessitat que tenen els nens, suposo, també, va molt bé a primària. Després vam fer Tom Sawyer, vaig formar part del cor infantil amb més nens. També vam anar al Grec a cantar, suposo que també pel morro que em van veure perquè jo de petit no tenia molta vergonya. I després, finalment, va venir de Sihir, que va ser la primera vegada que vaig fer teatre professional, sent un actor, amb un equip d'actors, tot, preparant el musical, i després vaig deixar teatre per falta de temps, però vaig acabar fent un últim curs a l'ESO per amor a l'art i per amor a la companyia també. El teatre em va ajudar amb les exposicions orals ara mateix perquè la gent sempre tenen molts problemes i a mi em diuen que surto i és com si estigués a casa presentant. Però també Sihir va ser una època molt important de la meva vida, en plan, no la desvincularia de mi. I vaig haver d'aprendre, vaig tenir molt compromís i treball personal, que això suposo que també ara m'ha ajudat a gestionar treballs com el TR, o això, coses en grup. I també va haver-hi, sobretot, records bons, però també alguns d'alt i baixos sempre hi ha. I suposo que també aprendre a gestionar-los ara m'està ajudant. Recordo, cada tarda tenia assaig aquí, tard, i la manera d'explicar el que havíem de fer era tot molt entendible, s'entenia molt. Jo recordo la primera vegada que vam fer Sihir, a la primera escena vaig sortir, estava tremolant, vaig cantar la primera cançó tota tremolant, però després quan va acabar va ser com... va baixar tota la tensió i em vaig sentir supercòmode i així van ser la resta de bolos.